Bona nit. Per primera vegada aneu a acompanyar-me a una alineació lunar a una cova emblemàtica de la nostra Diània. Sabeu que hem editat un llibre i que dins del llibre hem trobat patrons d'alineacions i que són o solars o lunars. Avui toca lunar i hem de vetllar un poquet. Ja és fosc completament i la lluna ens espera. Una lluna que a partir d'enguany segurament no podrem veure una altra vegada en este azimut fins a d'ací uns 14 anys. Anem. Ja hem començat a caminar, encara tenim llum artificial, tenim un edifici així apegat que ens il·lumina algo i comencem a endinsar-se a la foscor més absoluta i més atraient, que m'encanta. A mi m'agrada molt. M'enxissa ficar-me en el bosc per la nit i intentar no fer massa soroll per sentir els animals nocturns. Esperem sentir algun mussol com van sentir quan observaven l'alineació lunar de l'escorripènia, que és en el llibre que hem editat d'Espais Sagrats Màgics i Desconeguts del País Valencià. I bueno, per al tercer llibre estem fent l'estudi que anem a la cova, com hem dit abans. I bueno, acompanyeu-nos. Ara vos presentaré la foscor. Una gran amistat en mi. Ens encaminem cap a la cova. Bé, a poc. S'ha de saborejar el moment. No el saborejaré igual fent el vídeo, però m'han dit és que has de fer vídeos, la gent ha de saber què és el que fas i el que costa fer un treball d'aquest, doncs el fem. Anàvem per aquest senderet i així ens ha desaparegut. I ara hauré d'anar un tram camp a través. No buscaré el sendret, buscaré les roques que conec jo, que són l'accés per a després pujar cap a la cova. I la nit té aquestes coses, agarres un sender que penses que és i igual és d'animalets i s'ha perdut la traçada. Anem allà. L'he tornat a trobar. Ara anem a endinsar-se en un altre món, el màgic, el de rituals. Ha costat trobar-ho. Sort que hem eixit en temps suficient perquè és un penjat i si erres, pues, el despeny. I només n'hi ha un pas, que és aquest. Este pas va passant tenint la caiguda i avall, però és un pas estret, però es pot passar tranquil·lament. I es pot baixar sense massa dificultat, però és l'únic accés. Ja estem així. Aquestes són les coses que no es veuen en les fotografies i quan escrius el llibre doncs intentes jo sempre explicar un poc. I ara bé, està ahí la caiguda i anirem a passar el pas estret que té la caiguda a l'esquerra. És un passet estret, però no té cap perill. I es passa amb facilitat. Ja l'hem passat. Ara hem de pujar cap amunt. Trobem una cordeta i doncs farem ús. Sempre ajuda. La cordeta sempre ajuda. Unes vistes espectaculars de la foscor i la tranquil·litat. 4 anys intentant observar aquesta alineació. No és una alineació que determini realment res. Les coses s'han de dir com són. Però, com hi ha una alineació solar en el solstici d'estiu, vaig pensar que com la lluna, el seu azimut d'eixida en el llunastici major nord és d'uns 8 graus o 9 superiors. 8 graus almenys. Doncs, què podria fer algo més especial? Entrar més, perquè el sol entra molt poquí. Entrar molt més. Bueno, si estan els rapenats. Ah, no, és un ocellet. Bueno, un ocellet que... Bueno,
no el molestarem. Us he ensenyat la cova i ara s'asseurem i estarem tranquil·lets. Descansarem i esperarem a que la lluna és. Les imatges són de la qualitat que són, però ha sigut tot un èxit. La lluna ha eixit pel cim del Benicadell, era més gran que el mateix cim i s'han quedat impressionats, s'han meravellat. Ara ja tornem a casa i a agitar-se i sopar, agitar-se i demà pues, una altra investigació. Bé, adeu, gràcies per compartir amb mi aquest moment i espero que us hagi agradat. És el primer vídeo que faig i evidentment tindré tota classe d'errors. Bé, bona nit.